I al Museu de l'Exili de la Jonquera es pot veure l'exposició Memòria robada, un homenatge als milers de deportats pels nazis, però que també ha de servir per localitzar familiars d'aquelles víctimes a partir dels objectes que se'ls va arrabassar només entrar als camps de concentració. I un dia sortint així el van agafar, el comando SS el van agafar i el van posar en aquest famós furgó que se'n parla tant, de bestiar, i el viatge va durar 3 dies i 3 nits. El detingut, el seu pare, Ramon Mateu, que vivia a Argelers després de fugir de Catalunya per motius polítics. Deportat al camp de concentració Nongama, on van morir prop de 43.000 persones. Ell es va salvar. Quan els nazis van veure que venien a alliberar el camp, es van tornar encara més bojos. I van començar a metrallar tot ser viu. I el meu pare, instint de conservació, va posar damunt d'aquests morts. I gràcies a això es va salvar, si no, s'hauria mort l'últim dia de la seva deportació. Ara, gràcies a la feina de l'arxiu Haraldsson d'Alemanya, ha recuperat els objectes personals del seu pare, arreplegats pels nazis quan va entrar al camp. Quan els va tenir a les mans... Primer, molta tristor. Després, clar, una cosa tan inesperada, vaig sentir contenta. Sobretot que el meu pare sempre no parlava de la pluma estilogràfica ni de l'altre rellotge, sempre parlava d'un rellotge que era tan i tan maco, el que passa quan magnifiques les coses. Em van agafar el rellotge i tal. I jo sento, bueno, jo tinc ràbia interna que hagi passat això, però estic molt contenta d'haver pogut recuperar aquests objectes. Objectes i famílies trobades, però encara en queden per localitzar. Aquest és un dels objectius d'aquesta exposició, Memòria robada. Coneixerem més històries com la de Ramon Mateu i aquí veurem objectes de 5 deportats dels quals es busquen descendents. Xavier Rull, TV3, La Jonquera.